La casa para reuniros con las asociaciones de vecinos y con los vecinos de las fincas y para reuniros dos fincas juntas y para hacer lo que vosotros consideréis siempre. ¿Y qué actuaciones hay previstas para un futuro inmediato y para un medio plazo? Y vamos a acompañar esto con un buzoneo en a todas les finques del barri de Ruzafa. Que uns veïns determinats s'han fet majors. La Generalitat ha destinat 15 milions d'euros per a rehabilitar i fer l'estructura d'uns quants carrers, que vostès ja han vist que n'hi ha alguna obra que ja està prou avançada, i a la vegada en aquest acord marc se pot donar una ajuda hasta un voltant d'unes 2.000 viviendes que se pot arribar a alcançar per cada vivienda 12.600 euros. Torno no el millorem, a voltes aquestes coses no tenen fàcil petició. Per què? Per un canvi d'aquesta realitat social suposa